12 anys al Petit Príncep i aquesta és la 7ª vegada que vaig a veure l'obra, però aquest cop serà ben especial. Comencem. Comencem. Què feies fa 12 anys? Jo fa 12 anys tenia 12 anys. Començar l'ESO. Doncs estrenar el Petit Príncep per primera vegada com a original cast. El mateix, però amb una altra roba, amb una altra edat, un altre cos i amb una altra energia. Jo feia d'aviador. De fet, jo vaig crear aquest espectacle, el vaig dirigir i el vaig protagonitzar. El que més em preocupava aleshores era explicar-ho bé. I què significa per tu el Petit Príncep? Ha sigut com algo molt icònic a la meva vida. La primera cançó que jo li vaig dir al meu profe de cant va ser La Rosa. Molts triplets, moltes funcions, una feina molt bonica. Jo vaig veure el Petit Príncep per primera vegada el 26 de desembre i jo em vaig quedar embadalida de com explicaven aquesta història. Ara, 12 anys més tard, estic jo aquí explicant-la amb tots ells i és una cosa molt especial per mi. És un lloc on estar a gust, és un refugi. O sigui, et tornes a connectar amb la raó per la qual fas teatre. És casa, és responsabilitat, perquè, ostres, doncs aquesta responsabilitat no fallar, però per l'altra banda és molt guai. Si poguessis cantar una cançó d'algun personatge dels que no interpretes, quina cançó faries? A mi m'encantaria cantar El Vanitós. Vanitós. És que és molt guai. Jo m'estic canviant entre personatge i personatge i no puc parar de cantar el Vanitós. És molt jazz, és molt xula, hi ha molt de dansa també i m'agradaria molt fer-la. A mi m'agrada molt La meva Rosa, que canten el Petit Príncep i la Rosa. El comiat. Crec que és una cançó que no sé què té. Té una màgia molt especial. La de ara és de dia, ara és de nit, i jo el que voldria és estar dormint. Anar a dormir, veus? I per què aquesta cançó? Perquè passo el dia treballant. I si haguessis de triar entre Vaig a aprendre o La Rosa, quina triaries? Bon dia! És com triar entre el pare i la mare, això. La Rosa té un significat molt potent com a dona quan trobes de què està parlant, no? D'aquesta desesperació, però a la vegada d'aquesta voluntat, no? De fer arribar un missatge a algú, jo crec que és molt potent. El Vaig aprendre em toca molt com a pare que sóc, jo diré La Rosa, perquè el Vaig aprendre ja li canto Rosa. Ella i jo tenim un vincle molt bèstia i molt fort que no es pot trencar per res del món i cantar aquesta cançó cada dia crec que és una responsabilitat molt gran i també és un honor. Triaria el Vaig aprendre pel contingut. La Rosa és un temazo que flipa. Ja m'agradaria cantar La Rosa, però clar. Però el Vaig aprendre al final és com una mica l'explicació, no? de tota l'obra, perquè l'obra al final parla d'una crisi d'una persona, no? Que ho ha de superar i fins que no aconsegueix connectar amb el nen que té dins no ho veu les coses clares, no? I llavors doncs, això és una cosa que ens passa a tots a tu encara no, perquè ets molt jove, però ja et passarà. Sí. I tindràs crisis i algun dia hauràs de dir, ai, a veure, què era el més important? Llavors, fins que no tornes a trobar el que és realment important a la vida, no segueixes endavant.